bé. Efectivament, i com em temia, doncs, en seran poques les 3 hores, malgrat els temors inicials. Han sortit moltes coses, ara tocaria, seria l'hora d'obrir el debat. Tenim mitja hora, tenim exclusivament mitja hora perquè fins a les 8 podem estar aquí. Bé, han sortit moltes coses. Jo faré una petita reflexió, després, no ho sé, comencem a distribuir paraules. És evident que aquí hi ha una diferència substancial, o si més no aparent, entre el que serien les propostes des d'un museu que té una col·lecció fonamentalment d'art i altres tipus de museus, altres tipus de col·leccions. En tot cas, és curiós, reprenent alguna de les coses que deia la Imma Lorés, que sembla com si a nivell museogràfic encara no s'hagués assimilat aquell postulat que sorgeix de l'Escola dels Annals, en què tot seria un document. Si jo dic la paraula document i li pregunto a l'Ignasi, doncs segurament entendrà que parlo d'un pergamí o d'un acte notarial, etc. Però en realitat un producte artístic també és un document, perquè és un document qualsevol cosa que ens parli de l'activitat humana. En aquest sentit és lògic que hi hagi museus de qualsevol mena, com deia la Imma Lorés. A mi un dels museus que més gràcia em fa és un museu que no he visitat a Roma, que és el Museu de les Pastes Alimentàries. Vull dir que més enllà de la xocolata, que encara té un atractiu doncs, de llaminer. Per tant, és lògic que hi hagi un museu per pràcticament qualsevol cosa. Però també que en la seva vessant de document m'ha agradat molt l'expressió de la història en metres quadrats, doncs que hi hagi d'haver doncs, aquest... gairebé aquest punt de partida tècnic de com explicar la història en metres quadrats, en funció del que tinguem. Al marge de les, m'atreviria a dir que al marge de les característiques de l'objecte que hàgim d'explicar o del discurs que hàgim de muntar, i segurament aquest és un dels problemes dels museus d'història, els dels museus d'art, en què per una tradició decimonònica doncs, ens hem cregut que efectivament l'objecte és atractiu. Quan la Imma deia doncs, que efectivament que la major part del públic, una bona part del públic que hi va avui als museus, doncs, sovint no entén absolutament res del que està veient perquè ha perdut aquella connexió amb aquesta cultura que per altres encara és la cultura tradicional, doncs a mi m'ha vingut la imatge de museus en els quals se'ns exposen una quantitat enorme i a més d'una gran bellesa, de vasos grecs, amb unes iconografies absolutament incomprensibles i, malgrat la bellesa d'aquells vasos, ara pensava concretament al Museu d'Ullastrell, després d'haver-ne vist dos, ja no en pots més, diguéssim, ja sortiries corrents d'aquest museu. En relació amb això, també hi ha un altre problema que ens planteja, que és molt més general, que no afecta només a la qüestió de l'edat mitjana, però que sí que afectaria tots els tipus de museus. És allò que deia l'Umberto Eco en aquell escrit sobre el museu virtual, el museu del segle XXI, no sé exactament, no recordo el títol, però és fatal per les cites, però en el qual exemplifica molt bé aquesta sensació que molts dels visitants tenen, i és que entres en el museu sense conèixer res de, per exemple, càtedres i trobadors, i surts tenint la sensació, i ara no em vull referir exactament a aquesta mostra, però surts amb la sensació que el qui ha pensat l'exposició pretén que quan jo en surti sigui ja gairebé un especialista. Que aquest és un altre dels problemes que segurament allunyen la gent dels museus, perquè efectivament és molt més divertit anar, al centre comercial a comprar, diguéssim, en alguns aspectes és molt més gratificant i no tan absorbent des del punt de vista intel·lectual. Bé, per altra banda, també a redós d'algunes de les coses que s'han dit, és cert que moltes de les activitats o accions per difondre
en aquest cas el món medieval o totes aquestes funciona. De totes aquestes activitats que s'organitzen en relació amb el amb la difusió en aquest cas del patrimoni o de la història medieval són molt recents. Vull que m'ajudi la Imma, fa no gaire estem treballant amb una cosa sobre el monestir de Ripoll i llegint diaris, allò, fent recerca de hemeroteca, ens sortia una cosa molt divertida, em sembla dels anys 60, el monestir de Ripoll, l'església de Ripoll és una de les primeres en les quals es posa un sistema d'audioguia. Em sembla a principis dels 60, un dels sistemes d'audioguia. El que passa és que estic parlant de revistes com Los Sitios i similars. El que passa és que els qui en parlaven en la crònica de la premsa d'aquells moments no en tenien ni la més remota idea del que eren. En realitat era un casset que tu engegaves i apagaves i anaves amb uns cascos. Al final vam acabar d'entendre que era allò, però en les primeres referències ens parlaven pràcticament d'un robot que t'explicava les coses. I això estem parlant de primers dels anys 60. És a dir, que no ha passat pas tant de temps, és a dir, 40 anys a tot estirar de moltes d'aquestes actuacions. Per tant, també és cert que estem en alguns casos molt als inicis. Jo voldria simplement subratllar del que he sentit quatre qüestions que es podrien transformar, en alguns casos ja són preguntes. En primer lloc, em preocupa la connexió entre la connexió universitat-museu, sobretot perquè és evident que aquesta connexió existeix a nivell individual, però a nivell personal tot, tenim connexió, cadascú coneix amb algú que de tant en tant et demana ajut o n'hi ofereixes, etc. Però a nivell estructural pràcticament no ha aparegut mai per aquí. Hi ha hagut, sobretot en el vostre cas, teniu infinitat de col·laboracions amb molts àmbits i en canvi diguéssim la universitat, no es present fins i tot en coses tan importants per a la universitat com és l'accés dels estudiants a la universitat, és a dir, vosaltres organitzeu coses per a la selectivitat, amb mestres, tot plegat, que després repercuteix en els estudiants que ens venen a nosaltres, on com aquests estudiants són formats, en canvi la universitat, curiosament, no hi apareix de cap de les maneres. En segon lloc, i aquesta no sé si seria més adreçada a tu, però segurament també la Maria tindria a dir coses, em pregunto si els serveis educatius han de ser, perquè també explicaria alguna de les preguntes que es posava l'Imma, o es plantejava l'Imma, els serveis educatius han de ser el substitut del discurs museogràfic o són nivells diferents? És a dir, especialment el Museu d'Art, perquè a mi el que m'ha donat la sensació del que explicaves tu és que el Museu Nacional és d'una manera, però com no l'entén ningú, ja hi ha un servei educatiu que ha d'articular diferents nivells de discurs, ara per un públic familiar, ara per un públic adult, ara per etcètera, etcètera, perquè si no, doncs és com si hi hagués un escampall de peces més o més ben ordenat, però que per ell mateix no diu gairebé res als qui la visiten de manera espontània sense adreçar-se als serveis educatius. Ha sortit en diferents intervencions, aquest fet de què vol saber la gent sobre l'edat mitjana. Aquesta és una pregunta que ja sortia ahir i a la qual en certa manera vam donar la volta, perquè sovint, és a dir, un compte és saber què vol saber la gent de l'edat mitjana. Una altra cosa és que nosaltres hàgim d'articular la resposta només en funció d'això. Perquè si l'horitzó, és a dir, la resposta és en funció de l'horitzó d'expectatives del públic, llavors ens passarà el que ens passa en les fires medievals ahir, que doncs, la gent ja li estaria bé que pràcticament tots els personatges, ahir parlàvem de Castelló d'Empúries, fossin bruixes, perquè doncs, l'edat mitjana són bruixes. I així ens emportaríem la idea doncs, que el 90% de la població de Castelló d'Empúries al segle XII doncs, eren bruixes, cosa que lògicament és absurd. Però és això el que coneixem de l'edat mitjana i per tant no sé si la pregunta exacta és aquesta o justament hem de fer un allò com una mica com a escola o a la universitat de què és el que vols saber, però jo després t'explicaré el que jo vull explicar-te aprofitant què és el que tu vols saber. I en aquest sentit una pregunta molt adreçada a la Marina Miquel
la ideología en el museo, que en el caso del Museo de Historia de Cataluña, tot i que no es museo nacional, no es diu museo nacional, no? Sí que se'n diu el MNAC, pero por eso que dèiem dels nivells de discurs es diferente. Es muy interesante esta cuestión de la ideología en el museo. ¿Es posible un museo como el vostre sense ideología? Ideología política, en aquest sentit, que... Y me interesaba también saber quina reacció hi ha davant d'aquesta ideología. Porque en algunos casos deu ser molt evident que hi hagi un contingut ideològic fort darrere del discurs, en d'altres casos ho deu ser menys, sobretot en relació a les èpoques més conegudes per al visitant. Y una pregunta adreçada a totes, i ja acabo perquè si no monopolitzo el debat, y en relación a una de las cosas, últimas cosas que deies tú. Cuando surts de algunas de las exposiciones, tú deies, pots signar y ja m'ha agradat, no m'ha agradat. Y supongo que esta relación también la teniu vosaltres amb les vostres. Pero en el vostre caso, por ejemplo, el Consell Comarcal de Tal us demana fer una exposición. O el público en general té alguna manera de fer saber al museu quin tipus d'exposició, no tant quin tipus des del punt de vista del format, sinó quin tipus de temes li agradaria que es tractessin en aquests museus, en aquestes col·leccions, etc. Bé, obro el debat amb aquestes reflexions, anotacions que he pogut anar aprenent, si hi ha alguna resposta o ja alguna intervenció perfecta, i immediatament a continuació obrim ja el torn de paraules. No sé si teniu ja alguna cosa a dir sobre el que hem comentat o sobre les intervencions dels altres. Jo, mira, si vols et responc ja directament al tema de la ideologia en els museus d'història. Jo crec que tots els museus tenen ideologia, tots, i els d'història més, probablement més, ja està. Però perquè, clar, és que, en fi, l'aparell que manegem és identitari, finalment. Llavors, un museu d'història on la identitat no apareixi, jo no me l'acabo de... no me'l sé fer meu i no me l'acabo d'imaginar. El Museu d'Història d'Alemanya, que encara s'ha inaugurat a Berlín, en fi, evidentment que hi ha una gran col·lecció de peces, però té un missatge. En aquell museu, per exemple, hi ha tota la part de història contemporània, les parts que en les visites guiades, bueno, hi ha una part que és la de l'època nazi, per exemple, les visites guiades no hi passen, hi passen per damunt. I això és voluntat del museu, i aquí hi ha una ideologia. No estic dient que siguin nazis, estic dient que intenten allò, que no estic dient que el director del museu sigui, però tal, sinó que hi ha una ideologia aquí darrere construint aquesta història, tapant o deixant de tapar. I jo crec que tots els museus d'història, si aneu, en tenen. I n'hi ha, el nostre en té, i ja està, és un museu que és un encàrrec de la Generalitat de Catalunya, és una voluntat de la Generalitat de tenir un espai on s'expliqui la seva pròpia història i la seva pròpia identitat i la seva formació i construcció com un espai o un estat, i després fins avui en dia. Jo crec que la ideologia ha de ser, i el que no podem pretendre són museus sense ideologia d'història. Ara t'ho explicaré al revés. Hi ha un museu que a mi, bueno, m'ha fet molta gràcia, per exemple, el Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona. Ara quan han fet la musealitzat la part de medieval, aquella part, si us llegiu bé l'exposició, allà també hi ha una ideologia i un missatge històric, un missatge. Per exemple, el discurs històric que explica es construeix exclusivament a partir de la col·lecció de peces que hi ha. És una molt bona col·lecció de la cultura hebraica, del comerç internacional, del que sigui. Però tu entres i surts d'aquella exposició sense saber, sense que ningú t'hagi dit, que Barcelona era la capital de Catalunya en època medieval, per dir alguna cosa, o vivien, que allò era el Palau Reial. És a dir, no hi ha un... I surts d'allà acabant veient Barcelona com podries haver vist Girona, Burgos, o no sé, és igual, el lloc, o Amsterdam, perquè el que mana és la col·lecció. És a dir, el teu discurs
s'ha construït a través de la col·lecció, però no d'un discurs que tu prèviament has decidit què vull explicar, què vull que la gent sàpiga de Barcelona quan surti d'aquesta exposició, d'aquest museu. En fi, jo crec que està molt bé que els museus d'història tinguin ideologia. Però és que no solament els museus d'història, els museus d'art. És a dir, a veure, els museus expliquen relats que tenen a veure amb qui ha gestionat el coneixement d'aquell relat. És a dir, té a veure amb el conservador, amb el director o amb qui sigui que ha sigut el que ha generat aquest coneixement i que s'exposa, s'organitza seguint uns itineraris molt concrets i molt determinats. La prova és que ara a Anglaterra cada vegada més les sales d'exposició tenen un nom, que és no el nom només de qui ha fet donació d'aquella obra, sinó del conservador que ha decidit que aquelles obres es distribueixen d'aquesta manera i no d'una altra, perquè és el seu discurs, és el discurs d'aquell conservador, d'aquell equip de conservadors, d'aquell científic o d'aquella persona que ha sigut la que ha generat un coneixement X determinat que té a veure amb la seva pròpia experiència vital i amb la seva pròpia experiència intel·lectual i que la plasma en forma de exposició en forma de col·lecció ordenada d'una manera determinada. Per tant, evidentment, no podem deslligar mai en absolut les nostres accions, ja no solament com a conservador, com a investigador o com a educadora, de les polítiques que es desenvolupen a les institucions en les quals hi estem treballant cadascú de nosaltres. Això està clar. Assumit això, ja dependrà de cadascú de nosaltres que vulguem donar veu a altres discursos possibles. Que això jo crec que és el que d'alguna manera s'intenta també des del Departament d'Educació, que és el que tu comentaves, no? És a dir, si el Museu Nacional ha dissenyat, estructurat i com bé deia la Imma, seguint una corrent museogràfica molt concreta i determinada i que avui ja està absolutament passada de moda, doncs un discurs únic i a més molt, molt únic i molt tancat en si mateix, no? Fins i tot la manera com camines al llarg del recorregut és unidireccional, pràcticament no hi ha possibilitat ni manera de tirar enrere, no? I de buscar vies alternatives, com en el cas d'IKEA, per exemple, que és molt conduït però de tant en tant hi ha una escapatòria. Doncs allà no és possible, pràcticament no és possible. I això és evident. I davant d'això nosaltres hi hem de treballar, hi hem de crear i construir aquests altres discursos, aquestes altres, o escoltar altres veus que acaben de completar en definitiva el coneixement de l'obra. Jo també penso, l'obra no parla per ella mateixa en absolut, l'obra, l'objecte d'art o l'objecte de museus necessita d'una contextualització que se li pot donar de moltes maneres diverses i diferents, que avui en dia les noves tecnologies, i abans en parlàvem, possibilita també aquest donar context a l'obra, però al marge del context històric, cultural, geogràfic, i hi ha també el que cadascú de nosaltres portem com a maleta, no?, que és l'experiència de vida en els museus, no? I aleshores és quan algú es pot preguntar davant de l'obra què té a veure això amb mi, no? Amb la meva experiència vital. En el moment en què algú es fa aquesta pregunta, doncs exploten o surten molts altres discursos possibles. I té a veure amb que la gran majoria de museus organitzen els seus continguts des d'un punt de vista molt etnocèntric, i té a veure amb que les per exemple, doncs, els col·lectius minoritaris no hi són presents, no estan representats, és a dir, no estan visibilitzats, i té a veure amb que d'entrada
doncs, el públic que no té uns certs coneixements és un públic que no és molt benvingut en aquest tipus d'institucions, o que el mateix públic no s'atreveix a entrar en aquests llocs perquè no s'hi sent representat, ni des d'un punt de vista de visible, ni des d'un punt de vista doncs, intel·lectual. És a dir, jo què tinc a veure amb l'alta cultura, no? Que és el que el museu representa. I això és amb el que treballem cada dia nosaltres. No sé. D'acord amb la Marina, fins al punt que a mi el que més m'interessa dels museus d'història és la seva ideologia. Dic, els d'arreu del món. O sigui, arribar a un lloc i saber com en un moment donat una societat s'entès a si mateixa llegint el seu propi passat. Em sembla el més interessant d'un museu. D'un museu d'història. Però el que jo volia dir, una mica abundant en part amb alguna cosa que ja ha introduït el Carles, és que de les intervencions i especialment de l'última, em dona la sensació de que hi ha com dos desconnexions molt importants i potser preocupants, una amb el públic, l'altra amb les universitats. És a dir, ahir parlàvem dels mercats i resulta que els mercats medievals, el problema és com fer arribar al públic una edat mitja més o menys creïble, però no, el problema no és el públic. Resulta que el públic, el dia del mercat medieval de Castelló, hi ha les 40.000 persones que visiten la millor de les exposicions del Museu d'Història de Catalunya. No? I aleshores, què fa que hi hagi aquesta predisposició massiva del públic a participar en aconteixements com són els mercats medievals, millors o pitjors, apropats, més autèntics o menys, això ja és un problema justament de qui ho organitza, però què fa que això està ja d'entrada per suposat i que en canvi el museu, especialment el museu de col·lecció, tu has dit que es feixuga a l'edat mitja. Pel que va al mercat medieval, tot el contrari. I aleshores, per què pot ser feixuga per una persona que va al Museu d'Art de Catalunya? O sigui, no sé, aquesta ha sigut una sensació. I l'altra, que m'ha sorprès molt, com és possible que no hi hagi projectes, si hi ha en primària, en secundària, amb handicapats, amb adults, amb pares, amb fills, que no hi hagi projectes educatius amb la universitat. M'ha sorprès molt, no sé. A veure, primer de tot, el que no hi hagin projectes amb la universitat és que és cert aquesta mena de dissociació o no entesa entre la universitat i el món dels museus, i no solament la universitat d'Història de l'Art o de Belles Arts, sinó fins i tot la facultat de mestres. Jo penso que això és un tema que és fonamental, és a dir, són tres departaments, universitats, cultura i educació, que corren en paral·lel i que no es troben, o es troben molt poques vegades. Des dels museus, on hi ha un departament d'educació, la seva presència en el món educatiu, en el món de la formació de mestres, pràcticament és inexistent. En el món universitari és des de fa uns anys que sí que la presència dels museus hi és de manera clara a través dels màsters, però fins aleshores jo recordo haver estudiat una assignatura de museologia, punt, s'ha acabat. És a dir, dins de la trajectòria del currículum de universitari, el món dels museus tampoc hi era massa present. I és cert que aquest treball d'interrelació entre aquestes tres grans àrees, aquests tres grans mons, no es dona, o es dona d'una manera molt, molt dificultosa. La solució és, bueno, potser està en aquesta taula, o potser està en altres taules en la que es trobin tots aquests agents d'alguna manera en què tots estem treballant dintre dels mateixos interessos del mateix territori. Però sí, és cert que hi ha aquesta mena de divorci no agradable entre el món universitari, entre el món dels museus i el món educatiu. Sí, però que al final ja tenen uns altres programes.
No, sí, depèn de nosaltres, però jo penso que també des de l'administració també té un paper a fer en aquest sentit. Ara sé que el Consell Nacional de les Arts té un grup de treball que és sobre educació. Me n'alegra pensar que dintre el Consell Nacional de les Arts hi ha un grup de treball que és sobre educació, però és que la Conselleria de Cultura, la paraula educació no sap de què va, no sap de què es tracta, no l'entén. És a dir, el Departament d'Educació, quan parles de cultura, de museus i de patrimoni, s'acaba reduint a la visita a un museu i no entén més enllà que la visita a un museu. Avui encara estem demanant de fer convenis de col·laboració amb les facultats i amb les universitats perquè hi hagi aquest treball de col·laboració entre universitats i museus, per exemple. Jo rebo infinitat de trucades d'estudiants universitaris que estan a la facultat de mestres que s'interessen pel nostre programa educatiu, però d'una manera, jo diria, individualitzada, però no d'una manera organitzada, no? Doncs seria el moment de que, doncs, si la facultat creu que els museus juguem un paper important en el món de l'educació, jo dic, i en l'educació en general, l'educació superior i l'educació infantil o primària, seria l'hora de que hi fossin presents d'alguna manera, no? A través de mecanismes que ja existeixen, convenis de col·laboració, etc. No és fàcil. Nosaltres al nostre equip de recerca és el que hem o sigui, i vam tenir contactes amb ella que ens va ajudar molt amablement, però a l'hora de fer-la constar oficialment a dins del grup no va ser possible. No hi va haver manera, no la vam poder incloure. O sigui, no pot ser, doncs va ser. I va ser amb ella, precisament, no? O sigui, no és fàcil. O sigui, la burocràcia et crea problemes, de vegades sí, eh? Doncs ens vam posar pegues i va ser ella i jo, precisament. Vull dir que va ser així, no és tan fàcil. Per exemple, és el cas també de Pedralbes, i bé que consta. Bé, ara, fa anys d'això, ja fa anys, i potser llavors vam tenir més dificultats. No, i tu puc explicar l'exemple molt clar d'una tècnica del Departament d'Educació. Aquesta persona, jo la vaig demanar al Departament, ella és professora d'Institut i d'Educació Primària. Jo la vaig demanar al Departament d'Educació en comissió de servei. Com són dos departaments diferents, no li van concedir la comissió de servei, i et parlo de l'any 99. Es considerava que aquesta persona havia fet un treball amb el món dels museus feia un temps i que, per tant, ja havia complert, diguem, d'alguna manera. No li van concedir la comissió de servei. No ha estat fins fa 4 anys que s'ha concedit aquesta comissió. A veure, una professora d'institut, historiadora de l'art, que treballa també en l'educació infantil i que s'incorpora a l'equip del Departament d'Educació d'un museu, per tant, que sobretot treballa amb el món de l'educació, i que el Departament d'Educació negui aquesta possibilitat, em sembla significatiu. Però precisament per això. Nosaltres, això és una altra cosa, això sí que es pot fer i que ho hem de fer, no? I és que em sembla que ha d'anar a 3 nivells, o sigui, el que és la recerca històrica, l'art, o sigui, la lectura del Museu d'Art, que trobava dificultats a vegades, és que també hi ha un gran divorci entre l'art i el context. O sigui, presentar una peça d'art dintre el seu context, que tingui una lectura històrica, faria més comprensible. O sigui, les guies de lectura, que hauria de ser una guia de lectura de cada peça, diguem-ho així, a diferents nivells, però que no sigui només una lectura o només històrica o només artística. Però llavors has de crear discurs, eh? I en l'art has de crear discurs. Això és el que vull dir. No pots limitar-te a estils i tal. Has de fer un discurs històric que hi ha al darrere d'aquella, una interpretació històrica en el seu context. O sigui, que hi hauria el que és l'art o la peça, sigui d'art o no, una peça, el document, el discurs històric que hi hauria al darrere del document, i després la forma de difusió de tot allò. O sigui, allò s'ha de difondre. I jo, no sé, ara voldria fer 2 petites crítiques, molt petites, per exemple, el Museu de Lleida, que està molt bé, no es va tenir en compte el públic
O sigui, que hem vist una imatge d'una persona jupida així intentant mirar. O sigui, jo he sigut diguem-ne, visitadora amb gent que no ha pogut llegir-ho. Gent alta i gran, d'edat, que no s'ha pogut ajupir a llegir-ho. O sigui, que la difusió també s'ha de fer d'una altra manera. Home, ja es procura, no sé, allò. Sí, però de vegades el públic no es té en compte, el públic, no? I amb el vostre últim, jo no vindré, ja l'he vist i no puc venir dissabte, però és fantàstica la recerca que heu fet de les princeses. Ai, gràcies. El tema és, a mi m'ha interessat moltíssim, però a nivell de difusió, per la gent que no té una gran base, dic una base mitja només, no el va entendre. Jo vaig anar amb gent que té una certa base, però que no són historiadors, i van perdre el discurs. I em va saber greu perquè era molt bona l'exposició realment. Però segons una gent, ja dic, d'una preparació mitja, i que ha vist moltes exposicions, molts museus, i va perdre el discurs. Llavors s'ha de vigilar, o sigui, hem de veure com es fan uns equips, amb que hi hagi també, o pedagogs, o gent que sàpiga com funciona la difusió, és que... hem de treballar amb equip. Bueno, i la recerca és magnífica. Bueno, gràcies, però en això que el comentes, a nosaltres, o sigui, l'equip, bueno, no l'equip de treball, l'equip que forma precisament en aquesta exposició, com que era tan complicada, i en general ja ho fem, es fa sempre així, bueno, un projecte d'exposició són molts anys de feina, no, en aquest cas eren 2 anys i mig, el primer any i mig es dedica al que és a la conceptualització de l'exposició i a la recerca dels elements que formaran part de la formalització d'aquell discurs, i en aquest període hi ha uns primers mesos que es treballa només intentant buscar el guió, que són els primers 4 mesos, un més o menys normalment, i després quan ja es comença tot el projecte, pròpiament el guió museogràfic, el projecte museogràfic, en aquesta exposició en totes s'integra un membre dels serveis educatius del museu. És a dir, he estat treballant, vull dir que no és si no ens, si es perd el discurs, si fallem en aquest punt, no serà per falta de que hi hàgim treballat amb un equip molt molt interdisciplinari en aquest sentit. Bé. Clar, a vegades per molt, o sigui, aquesta exposició, per exemple, té 3 nivells de lectura. Sí. Per 3 públics diferents. Sí, té, bé, sí. En fi, que ens hem fet, que ja hi pensem en això, en els cànons, o el que seria més o menys ideal per intentar arribar a diferents públics. Però clar, a vegades no podem arribar a tothom. Clar, però potser la cosa és, tu mateixa ho deies, no? És a dir, en el moment en què s'ha creat ja un discurs, comença la intervenció del Departament d'Educació. Una idea, no un discurs, òbviament. Però l'ideal seria que això comencés des del principi. És a dir, la participació, si és realment la participació de tots els elements que hi ha damunt de la taula, han de ser des del principi. I possiblement aleshores sí, no acabaríem sí. posant pedaços, que és la sensació aquesta que tenim, no? Que és allò, aquell discurs que l'erudit, el conservador o qui sigui, genera, de quina manera el fem arribar amb múltiples lectures i amb múltiples suports diferents perquè els diferents tipus de públic se sentin satisfets o se sentin que se'ls ha tingut en compte, no? Perquè abans deies, diu, bueno, el públic entra al museu a lo millor sense saber massa. El que des del departament, i suposo que des del museu i fins i tot el comissari que organitza una exposició pretén, és que el públic surti coneixent una mica més, sabent més, però a vegades sortim amb la paradoxa aquella que surt amb la idea de realment no sé absolutament res d'allò que m'estan explicant, no? I provoca en el públic doncs una sensació de frustració total que fa que sovint no torni a un museu pensant: allò que m'expliquen per mi és difícil, no l'entenc, no m'interessa, no té res a veure amb... Home, jo no tinc la sensació que sigui aquest el resultat de moment de les expectatives de la gent de l'exposició. I a més, potser sí que havíem d'haver començat el primer dia, però des del primer... Faré esmena a la propera exposició, comencem el primer dia amb els serveis educatius. Però hem treballat molt bé conjuntament i a més ens ha servit molt. Jo crec que hem interactuat tots molt, molt bé, i l'experiència
yo creo que después es tradueix en la exposición. Yo voldria parlar, si em deixeu un moment, del tema, tornar al tema de la recerca i de la universitat i la no connexió entre la universitat i els museus. Un altre tema de les exposicions jo ho deixaria a part perquè són uns productes molt curts en el temps que requereixen un treball molt ràpid i molt intensiu i diria que no estem la universitat a part de i no que no s'ofengui ningú, però a part de projectes molt concrets o de preguntes a resoldre molt concretes que podem fer i que necessitem fer, que això ja ho fem en càrrecs molt concrets. Fer un projecte general amb un departament per tirar endavant una exposició que s'executa, almenys els continguts, en un any, no ho veig possible. Perquè per nosaltres, per la gent que treballa en un equip d'una exposició, és treballar intensivament durant tot un any només exclusivament en aquest tema. Per tant, no acabo de veure com per tant, no crec que el marc ideal de col·laboració siguin les exposicions més enllà de, en fi, assumiu normalment els comissariats, que ja és molt, i a més d'això d'aquestes col·laboracions molt puntuals, en totes les exposicions n'hi ha, i aquesta, per exemple, última que hem fet, n'hi ha moltes. No? Llavors, en canvi, per exemple, en el tema de monuments, a mi em resulta desoladora la situació que he descobert que existeix. No? D'entrada, molts monuments sense una actualització historiogràfica, és a dir, sense que hagin estat objecte de recerca, des d'almenys els anys 80. Molts. N'hi ha un, per exemple, hi ha un monestir que al Berguedà, Sant Pere de la Quar. La monografia més actualitzada és de 1934. Clar, això és desolador. Llavors, en altres casos, evidentment, sí que hi ha altres monuments que són aquests més emblemàtics. Per exemple, Sant Pere de Rodes, que sí que és veritat que és un dels que pocs que té una monografia. I després n'hi ha d'altres que són molt importants i que tothom hi ha treballat. Però un, per exemple, Santes Creus, un ha estudiat les tombes, l'altre el capitell, els altres el claustre no sé on i l'altre el sistema de cobertes del dormitori i l'altre els vitralls. Una dispersió immensa de coneixement que és complicadíssim arribar a tot això. I després cap projecte pròpiament general, no?, en relació a aquests monuments. I encara, quan dic això, encara en l'època medieval estem força bé. Però tots aquests monuments, com que s'han escrit això a l'època medieval, quan arribes al segle XIV, ja és desesperant. No, tot el que acabem dient dels monestirs benedictins, per exemple, a partir del segle XIV, són els tòpics de la decadència moral, el no sé què i el no sé quantos. I això és un discurs que es repetiria. Canvies els noms dels abats, canvies la basiologia i el monestir i el discurs és exactament el mateix a tot arreu. Doncs, quan arribes al segle XVII, ja és terrible, no hi ha, és impossible. O sigui, sí, l'únic que hi ha és la basiologia, però no saps ni aquella comunitat com ha viscut. En fi, la recerca està de base, la primària està per fer. Ningú s'ha mirat els documents. Sí que algú ha fet estudiat el cartulari de no sé on, editat, transcrit, però en fi, és desolador. Jo, en el cas dels monuments, sí que crec, almenys ara parlo pels interessos que com a museu tenim o que jo tinc en aquesta àrea de monuments, no? Un dels grans problemes que tenim per musealitzar o per donar bones per treballar en aquest tema i oferir una bona visita als visitants i coneixement als visitants és que no tenim recerca. Sense recerca no podem aprofundir res. Si no podem aprofundir, no podem crear instruments de transmissió de coneixement, perquè no sabem per què transmetem vaguetats. I clar, doncs, en aquest sentit, jo sí que crec que és necessari i urgent ja, que sí que d'alguna manera es comencen a construir equips, conjunts de treball en projectes concrets. No estic demanant ni crec que hàgim de resoldre en 3 anys ni nosaltres explicar Miravet, per dir alguna cosa. Però sí que, o tots els castells, de quin surti allò, un gran treball sobre tots els castells o l'estructura dels castells de Catalunya, no és això, però almenys que ens puguem focalitzar en algun monument i treballar de forma, bueno, historiadors o medievalistes, historiadors de l'art,
arqueòlegs, en fi, l'única, diguéssim, l'únic, actualment, l'única recerca pròpia que es fa és una recerca d'encàrrec, que està vinculada, això no sé si ho saben o no, a tots els projectes de restauració que es fan als monuments. Quan es restaura un monument, evidentment, legalment és obligatori que es faci una intervenció arqueològica. Aquesta intervenció arqueològica s'encarrega una empresa, hi ha uns especialistes en medieval, i ha de ser així perquè hi ha uns tempos, però això són diners, i per tant no pot ser una recerca de les que normalment fa la universitat, per exemple en arqueologia, que es poden prolongar el temps ad infinitum, sinó que això, doncs, aquesta obra està feta i executada en 2 anys i ja està. I són els mateixos equips d'arqueòlegs, les mateixes empreses les que busquen ells mateixos, documentalistes, historiadors, per fer la recerca documental que va paral·lela a aquella intervenció arqueològica. L'universitat no hi és aquí. En fi, bueno. No. Historiadors de l'art gairebé mai, a més. Més. Bé, no, en tot cas, això ens portaria, aquesta anàlisi que estàs fent tu ara és molt interessant, però ens portaria molt més lluny del debat, sí. perquè en realitat és paradoxal, perquè en canvi sí que es fan plans directors, no? I com és que aquests plans directors no estan realment acompanyats d'una recerca que... És a dir, tu estàs dient, ho entenc així, nosaltres des de Patrimoni estem treballant, estem gestionant aquests monuments i en canvi on s'està fent fonamentalment la recerca, que és la universitat, no està lligat amb aquesta feina que fem nosaltres per diferents motius. No deia ben bé això, deia que al costat de la universitat, per una necessitat o per aquesta desconnexió que hi ha hagut, s'està fent recerca i no la fa la universitat. Justament. I doncs, això és el que estic dient. Justament, però... A veure, en realitat el problema és que bé, el mateix que estàs dient tu, primer no hi ha hagut una planificació que hagi sistematitzat aquestes coses. Tu dius, no hi ha, jo posaré un exemple molt clar que ha sortit aquí 1000 vegades. Sant Climent de Taüll no té una monografia. No, per fer una monografia n'hi ha prou i de sobres, però és que no cal anar a Sant Climent de Taüll. Santa Maria de Ripoll no té una monografia. L'última monografia és de José María Pellicer el 1888. Que clar, no és el que nosaltres entendríem com a monografia actual. En realitat són 3 perquè van fent variants, al cap de 10 o 15 anys van fer 3 monografies diferents. Aquesta és la... Llavors, a mi m'ha interessat molt el que has dit tu de... Perquè efectivament això reverteix en el que se'n sap. És a dir, si de Sant Climent de Taüll no hi ha cap monument, ja podeu vosaltres trencar-vos les banyes a com expliqueu. El nivell de divulgació que hi podrà haver és ridícul. No per deficiència dels serveis educatius, no per deficiències dels museus, sinó perquè, com tu molt bé deies, respecte a aquella exposició que si no entès malament, encara està exposada allà, sí. Doncs, donat que no hi ha una recerca de base, no es pot construir un discurs a sobre perquè el qui vulgui construir aquest discurs hauria de fer la recerca de base. Fonamentalment és això. Sí. Aleshores, com ho resolem això? Doncs no ho sé. Una de les coses que us volem venir a veure, i ja t'ho llanço així a parlar justament d'això, és quan es fa un pla, o quan la Generalitat acorda amb una entitat X fer un pla per intervenir sobre els monuments i estudiar-los i tot plegat, nosaltres ens en assabentem pels diaris. Sí, bueno, perquè és que no hi ha cap mena de comunicació. No, ja està bé que vingueu, ja ens ve de gust que vingueu. M'entens? No. És a dir, quan jo ho sé i intervinc per primera vegada com a director de l'IRCUM és perquè truca a l'avantguàrdia del departament i diu que teniu algú que ens pugui dir alguna cosa d'això. I llavors m'envien el dossier de premsa i m'ho miro i puc donar una opinió, però no perquè algú de la Generalitat, a mi o a qualsevol altre, hagi partit del principi que, donat que la recerca, el centre de recerca per excel·lència és la universitat, perquè problemes de la recerca que us trobeu al museu, els museus no són centres de recerca. I per tant, quan vols col·locar-los en un... no perquè no siguin realment, sinó perquè quan els vols col·locar en un projecte resulta que no t'hi apareixen. O has de demanar 1000 permisos, has d'articular 1000, moure 1000 papers perquè te'ls hi col·loquin. Llavors, si ja a nivell institucional el departament... La Generalitat té un departament d'universitats molt barrejat amb altres coses i un departament de cultura. Doncs és que la primera incomunicació està aquí dalt.
Perquè possiblement en el moment de plantejar aquesta carretada de diners per fer aquestes intervencions, algú d'aquí dalt hauria de dir, home, on es fa la recerca? Ens omplim la boca de parlar d'I més D més I més I més D més I més I més D més I i resulta que quan hem d'encarregar la recerca no sabem on hem d'anar. Home, és l'universitat, no? O, si més no, un dels agents és l'universitat. Per tant, com sempre, ho hem de resoldre a través de, doncs, allò del petit contacte. Jo ja sé que la persona que s'ocupa d'això en aquest moment, en aquest museu, en aquest centre, en aquest departament, és aquesta persona, llavors contactaré i a veure si d'aquesta manera podem tancar un conveni i tot plegat, que està molt bé, però clar, ho deixa tot a l'atzar. Ho deixa tot a l'atzar. En tot cas, us vindrem a veure. La desconnexió entre departaments de l'administració, esclar, és curiosa perquè la Generalitat és qui financia la majoria de grans intervencions en monuments i per llei hi ha d'haver una recerca, però aquesta intervenció en monuments generalment moltes vegades té un pla director i s'allarga en el temps forces anys, més de 10 vegades, amb diferents fases i així. És a dir, que hi ha la possibilitat de preveure unes necessitats de recerca i al costat hi ha un departament que està donant ajuts a la recerca i que pot prioritzar temes. Per tant, es podrien estalviar aquests diners d'encàrrec i, en fi, vull dir que pensar que des de la universitat es poden donar ajuts justament a una recerca que està prioritzada des de la pròpia Generalitat, perquè en té necessitat la pròpia Generalitat. Però no hi ha manera, això és impossible. Però tu ja has treballat amb un pla director. Jo vaig treballar amb un pla director, sí. Sí. Però, a veure, en el cas... No com a universitat. Bueno, en el cas de la Seuella ha estat un cas una mica particular en aquest sentit, perquè hi ha hagut una bona, diguem-ne, un bon equip entre projecte d'arquitectura, intervenció arqueològica i recerca històric-artística. Jo crec que s'ha allargat molt en el temps i això ha permès una dinàmica molt, molt tranquil·la. Des de la mateixa redacció del pla director, que clar, data del 93. És que sí, ha plogut molt. Però bueno. Disculpeu, el tema és tan apassionant que ja són un quart de nou. Per tant, si no hi ha altres intervencions, jo intentaria deixar-ho, tancar-ho aquí. És evident que el tema no queda tancat i segurament doncs, podrà ser l'excusa per organitzar alguna cosa monogràfica, no ho sé. En tot cas, moltes gràcies en primer lloc als assistents, gràcies als que han intervingut. I us recordem que demà seguim amb aquesta sèrie de visions del món medieval al segle XXI amb arguments medievals per a la novel·la històrica, amb la intervenció de José Luis Corral, escriptor i medievalista de la Universitat de Saragossa, el senyor Daniel Fernández, que és el director general d'EDASA, l'editorial EDASA, i la doctora Blanca Garí, membre de l'IRCUM i historiadora i medievalista també. En aquest cas serà a la seu del CSIC, al carrer Egipcíaques número 15, sempre a partir de les 5 de la tarda i fins a les 8.